El que anem a fer és a mirar ràpidament cap a la redacció d'informatius. Allà hi ha la nostra companya, l'Anna Rovirana. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Perquè estem pendent de tot el que es va declarar ahir, d'aquestes restriccions, de tot com funcionarà. Avui el president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha demanat que les restriccions no només s'apliquin a Catalunya, sinó que s'apliquin a tot l'Estat, i anunciar paquets d'ajudes per fer front a aquestes restriccions. Anem a repassar les restriccions, però, Anna? Sí. Comencem primer repassant aquestes restriccions que, de fet, ahir durant l'informatiu, com que estava en marxa la roda de premsa, tot just les vam apuntar. L'informatiu d'avui al migdia sí que les hem fet més amb detall i ara us les explico. Torna el toc de queda. Es limiten les reunions a un màxim de 10 persones. Es tanca l'oci nocturn i les restriccions d'aforament en la restauració. Oci i comerços són aquestes les mesures que recordem vol aplicar el govern de Catalunya. Unes mesures que, a més, Aragonès demanarà demà que s'apliquin a la resta de l'Estat espanyol, almenys ho vol demanar als presidents autonòmics. El president admet que les noves restriccions són dures, però també diu que són necessàries, imprescindibles i raonables davant d'uns indicadors epidemiològics que estan disparats. El Servei Tècnic i Jurídic i el Procicat estan ultimant la proposta de noves mesures per presentar-les demà al TSJ, que, recordem-ho, les ha d'avalar. Exigiré al govern de l'Estat que s'impliqui en les conseqüències econòmiques i socials derivades de la nova onada de la pandèmia. Comencem el 2022 amb una nova onada de Covid, però comencem el 2022 sense fons Covid. I aquest fons Covid que ha permès a l'any 2020 i 2021 tenir recursos econòmics per ajudar en l'àmbit de salut i en els sectors afectats, en aquests moments no està sobre la taula pel 2022. I Anna, sobre els paquets d'ajuda promesos, n'ha donat més detalls? Aragonès ha insistit que és imprescindible que Madrid aporti ajut econòmic i ampliï aquest fons Covid del 2022. També ha autoritzat a Economia que durant aquests propers dies faci les transferències pressupostàries necessàries per preparar aquests paquets d'ajuts que anunciàvem en començar. Tot això sembla anar realment al dia de la marmota. Sembla que tot això ja ho hem viscut, perquè, a més, també demanem l'opinió del gremi de restauració, que són uns dels afectats per aquestes restriccions. Com ho veuen? Doncs ho veuen no amb bons ulls. És Forquilla Badalona, que és aquesta associació de restauradors de la nostra ciutat, no veuen amb bons ulls aquest augment de restriccions que han imposat el govern. Lamenten que, a més de perdre les reserves dels àpats de Nadal, d'empreses i així, que això ja n'havien parlat fa uns dies, ara a sobre han d'assumir noves cancel·lacions perquè es limita el nombre de persones que poden anar a l'interior de bars i restaurants. A la Terrassa ja ho vam dir que el 100% de l'aforament continua intocable. Reiteren que no hi ha cap estudi que hagi demostrat que els contagis es produeixen als restaurants i que el passaport Covid no ha funcionat i que hi ha alternatives com ara, per exemple, estudiar la ventilació dels locals o fer rastrejos més acurats. Ens estan tancant sense cap dada. I dos anys després, és molt preocupant, i volem saber on estan els rastrejadors i volem saber què està passant per prendre mesures tan dràstiques. Penseu que al desembre ja l'havíem perdut, ja l'havíem perdut. Vam començar a perdre clients amb el tema del passaport Covid, que s'ha demostrat que no ha funcionat, el passaport Covid no ha funcionat per tallar els contagis. I d'altra banda, ara ens centrem una altra vegada a Badalona, perquè el grup de l'oposició, el Partit Popular, ha demanat al govern que es prenguin mesures per evitar aglomeracions d'infants, de famílies, amb la cavalcada dels Reis. Sí, perquè és que tot i aquestes restriccions anunciades de les quals ara en parlaven, que es van anunciar ahir i que tenen l'objectiu de reduir els contagis, el govern català no ha previst que se suspengui aquesta mena d'actes. La regidora del grup municipal del Partit Popular, Irene González, creu que és absurd limitar l'aforament a la restauració, que es limiti també la interacció d'entrobades familiars, però es mantinguin aquestes
aquesta mena d'actes de Nadal que són multitudinaris, com ara la cavalcada o el parc del campament reial. No puede decir que no hay aglomeraciones en una cabalgata. Di otra cosa, pero no que no hay aglomeraciones en una cabalgata. El confinament a casa per als nens és pitjor que prendre una mesura com aquesta, i és el millor que la cavalcada no es faci. Perquè un nen de 2 anys, 10 dies tancat a casa, és molt pitjor que no poder veure el res en una cavalgada, i segur que els pobles tenen una opció B perquè aquests nens puguin veure els Reis. D'altra banda, parlem ara de vacunació, tot relacionat amb Covid. De moment, avui parlem de vacunació i ho fem perquè les persones majors de 55 anys ja poden demanar, Anna, aquesta dosi de record, aquesta tercera dosi. Sí, és des de les 2 d'aquest migdia que ja poden demanar aquesta cita prèvia a través d'internet o per l'aplicatiu de La Meva Salut. Per rebre aquesta tercera dosi cal que hagin passat 6 mesos a partir de l'última vacuna, si estem parlant de Pfizer o Moderna, o 3 mesos si es tracta de AstraZeneca. En el cas de les persones que hagin rebut l'AstraZeneca, tinguin l'edat que tinguin, ja podien demanar cita des de dilluns. Recordem que a partir d'aquest dijous 23 de desembre, tots els contactes estrets d'un positiu, vacunats o no, hauran de fer quarantena de 10 dies. I d'altra banda, els nens ingressats a la unitat pediàtrica de l'Hospital Germans Trias i Pujol han rebut avui, Anna, una visita molt, molt, molt especial i d'una forma molt, molt, molt especial. Espectacular, et podria dir. Ho han fet, també ho hem de dir, hem de ser justos, ho han fet amb l'ajuda de Bombers Solidaris i de la Fundació Enriqueta Villavecchia, i d'una manera molt poc ortodoxa. Així com veieu, s'han despenjat literalment des de l'exterior de l'edifici de la façana, de l'edifici de l'Hospital Badaloni, per sorprendre petits i també les famílies d'aquests petits. Les habitacions de la 7a planta de Can Ruti, les de pediatria, s'han omplert d'il·lusió. La Fundació Villavecchia fa possible aquesta iniciativa, que ja va tenir una gran acollida l'any passat per part de les famílies i també dels propis sanitaris. Aquesta criatura que veiem no plora de por. Està entremig d'emoció i plor i riure i tot. Ho tenia tot, tot. De vegades ens oblidem que en els hospitals durant el Nadal també hi ha gent ingressada, que hi ha nens malalts, no? I que hem de portar aquest esperit nadalenc, no? I per això aquest any, sota el lema de "Encén la màgia del Nadal", portem de la mà dels Bombers Solidaris, portem a Papà Noel per portar aquesta màgia del Nadal. I els sanitaris que hi diuen a tot això? Doncs estan encantats, perquè creuen que és un valor afegit que entitats i el col·lectiu sanitari uneixin esforços per portar aquest esperit, malgrat totes les restriccions i tots els entrebancs que suposa la Covid. La visita del Pare Noel ha generat moltíssima expectació, i no només dins de l'edifici, sinó que molta gent des de fora també ha al·lucinat bastant de veure com es despenjaven els bombers ajudant el Pare Noel perquè pogués fer aquesta visita als més petits. I, Anna, hem d'admetre que no només els que estan a dins, els que estan a fora, sinó els companys informatius que hi han estat presents, també han al·lucinat bastant. Sí, sí, sí. I alguna llagrimeta se'ns ha escapat. Alguna llagrimeta ha caigut. Anna, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies a tu i bon programa. Estarem atents al que passa a través del ple.